Bé, no sé si coneixeu aquest premi, és el Premi Internacional Memorial Walter Benjamin. Bé, és un premi que convoquem des del Consorci del Museu Memorial de l'Exili, des de l'any 2011. En aquests moments el premi té caràcter biennal i per tant ara estem a la tercera edició. En el seu inici, en el seu origen, aquest premi tenia dos vessants, un vessant en el qual es premiava un projecte artístic. Sempre això també ho havia dit abans, el premi parteix sempre, podríem dir, del caràcter transversal de l'obra de l'autor judeu-alemany, de Walter Benjamin, però tenia sempre el propòsit, com he dit al principi, de donar suport a projectes artístics vinculats a estudis, per exemple, no sé, doncs, una mica també amb la línia, no?, del que parlava abans la Mari Paz, no?, un personatge, Walter Benjamin, també el podríem, doncs, d'alguna manera, Vázquez Montalbán, d'alguna manera, també és un personatge així de polièdric, no?, així interdisciplinari. Doncs, en aquest premi, sobretot, es fonamentava, i es fonamenta, en valorar, doncs, estudis sobre art, fotografia, arquitectura, urbanisme, cinema, filosofia, història, literatura, sociologia, etcètera, tenint en compte, doncs, aquest caràcter transversal de l'autor judeu-alemany. A causa, després de la crisi econòmica del 2012-2013, vam haver de reduir el premi a una sola línia, que és la línia que fem actualment, que és el reconeixement a un treball assagístic inèdit. I aquest treball, perdó, aquest premi, aquesta modalitat, doncs, conté, hi ha una dotació de 4.500 euros a la persona premiada i també alhora, doncs, també hi ha la possibilitat i gairebé la certesa, no?, de publicar el llibre en una col·lecció que tirem endavant amb la càtedra Walter Benjamin, Memòria i Exili. Dit això, doncs el que faré és llegir l'acta del jurat. Bé, no llegiré tot l'acta, sinó de manera resumida l'acta d'aquesta tercera edició del Premi Internacional Memorial Walter Benjamin. Bé, doncs, després també una cosa que he oblidat, perquè el fet que no hi hagi representants institucionals ja us podeu imaginar quins són els motius, perquè havia d'estar aquí la presidenta del Consorci del Museu Memorial de l'Exili, Sònia Martínez, i també havia d'estar aquí el diputat de Cultura de la Diputació de Girona, Albert Piñeira. Però bé, ens autogestionem. Doncs, com deia, després de l'avaluació dels originals emesos per resolució de la presidència del Consorci del MUME, de data 17 de juliol de 2017, els membres del jurat presents a la reunió de data 18 de setembre, i considerant també les valoracions emeses pels membres no assistents, van acordar concedir el Premi Internacional Memorial Walter Benjamin, reconeixement a un treball assagístic inèdit, en la seva tercera edició, amb una dotació de 4.500 euros a l'assaig, ho direm, hi ha una part en alemany, vull dir, no, no ho diré gaire bé, és Kinder für die Aufklärung, Infàncies e interrupcions en les emissions radiofòniques de Walter Benjamin, l'autora del qual és Anna Lafranconi. Alhora també, el jurat va voler també fer una menció especial del treball L'autoritat i sus descontentos, una lectura des d'Aren d'Edgar Straehle Porras, tot reconeixent la seva vàlua assagística, i també en recomana la seva publicació. Com a breu apunt biogràfic de la persona premiada, Anna Lafranconi, és doctora en filosofia contemporània i estudis clàssics, i també és màster en arts per la Universitat París VIII. Per altra banda, Edgar Straehle és, entre altres coses, llicenciat en història, filosofia i antropologia, i és també doctor en filosofia. Tot seguit, el director de la càtedra, Maximiliano Fuentes, de la càtedra Walter Benjamin, lliurarà a Edgar Straehle el diploma que acredita aquesta menció especial del jurat. Sisplau, si Edgar Straehle et vol aproximar a la taula. No sé si vols dir alguna cosa. Tu també estàs tu mateix, eh? Bé, bueno, moltíssimes gràcies. Vull dir, és un plaer poder rebre aquest guardó i simplement, doncs, bueno, també gràcies per totes les xerrades que he tingut l'ocasió de sentir, que en realitat es vinculaven molt, doncs, amb les meves pròpies preocupacions.
I bueno. Una foto per la, pel mitjans. Pels mitjans. Pels mitjans. Bé, i finalment, el vicerrector de Relacions Internacionals, George Zimmer, farà el lliurament a Anna Franconi, que és la guanyadora del premi, doncs el diploma que acredita que l'acredita com a guanyadora del premi. Volia agrair al Consorci del MUME, a la Càtedra Walter Benjamin i també al Memorial Walter Benjamin de Portbou per convocar aquest premi cada dos anys i també al jurat per haver decidit premiar un treball tan insòlit o fràgil o tentatiu com el que vaig presentar fa uns mesos per presentar-me aquest guardó i agrair aquest reconeixement. Moltes gràcies. Només breument, George Zimmer, que és membre del jurat d'aquest premi, per cert, no he dit qui eren els membres del jurat, ho diré, és que amb aquesta improvisació de que no hi ha els representants institucionals, la veritat és que ens hem embolicat una mica. Els membres del jurat... Ara ha arribat... Els membres del jurat són Francesc Abad, que és artista visual, Xavier Antic, Jordi Llobet, Pilar Parcerisses, Àngel Quintana, Hermut Bisisla i George Zimmer. Per tant, ara acaba d'arribar el diputat de Cultura a la Diputació de Girona. Si cas, tu fas la valoració i després, si vols, pots fer unes paraules finals. D'acord? Si vols parlar... Fas tu la valoració. Bé... Aquí no parlo com a vicerector, sinó com a president del Consell Assessor de la Càtedra i com a membre del jurat que determina aquests premis. I em limitaré senzillament a llegir el text del determini del jurat, però volia dir o mencionar que el treball... premiat aquest any és el primer treball dedicat a Walter Benjamin. I deia ahir, a la inauguració, que la feina que fem a la càtedra és no tant filologia benjaminiana com més aviat també tractar temes afins a l'obra i al pensament de Benjamin. Però, evidentment, també volem fer i premiar treball sobre Walter Benjamin i Kinder für die Aufklärung, el treball sobre la feina radiofònica de Walter Benjamin és un aspecte de l'obra de Benjamin que és poc conegut. Ara només llegiré el que ha decidit el jurat, diguem. El jurat valora que el treball assagístic reuneix tots els condicionants que el fan mereixedor d'aquest reconeixement pels següents motius. Es tracta d'un assaig que aborda una qüestió relativa a la trajectòria de Walter Benjamin que, en el nostre entorn cultural, és poc coneguda.
Concretament, planteja una aproximació acurada dels als textos que el filòsof berlinès va escriure per ser emesos per la ràdio entre 1927 i 1933. Textos que, amb freqüència, tenien el format de conte o peces de teatre per al públic infantil i juvenil, i que s'emetien amb la veu del mateix Walter Benjamin. L'aportació de l'autora se centra fonamentalment a remarcar el potencial subversiu d'una obra pensada per un públic divers i majoritari en una Alemanya que estava en vies d'entrar en una regressió democràtica sense punt de retorn. Així mateix, el text posa èmfasi en la rellevància que van adquirir els nous mitjans de comunicació de massa en una societat moderna i complexa com era la República de Weimar abans del triomf definitiu del nazisme. L'escriptura de l'autora també incideix en el potencial ambivalent dels media en mostrar que tant poden esdevenir una plataforma ideal per interrompre la normalitat quotidiana, tot afavorint posicionaments crítics útils en les percepcions del passat immediat o per actuar políticament en el mateix present, com convertir-se en instruments canalitzadors de la propaganda del totalitarisme. Doncs, enhorabona en nom del jurat aquest assaig, i vull també llegir la menció que va decidir fer el jurat. Així mateix, el jurat també fa una menció especial del treball a Autoritat i sus descontentos, una lectura d'este Arendt d'Edgar Strehle Porres, tot reconeixent la seva vàlua assagística i en recomana la seva publicació pels següents motius. Es considera que l'autor de l'assaig fa una aportació de gran altura intel·lectual sobre una qüestió, l'autoritat, que sovint és tractada de manera inadequada i amb poc rigor analític. A partir de la línia de pensament marcada per Hannah Arendt, l'autor formula una lectura complexa i qualitativa del concepte d'autoritat que el porta a entendre-la com quelcom vinculat a qüestions com la legitimitat, el consens, la concessió i reconeixement dels altres, etc. És a dir, la seva anàlisi de l'autoritat s'allunya d'una visió simplista de l'àmbit del poder que confon no poques vegades l'autoritat amb l'autoritarisme o l'actitud autoritària. Doncs des d'aquí també en nom del jurat felicitats. Bé, i ara, com he dit abans, per cloure aquest acte intervindrà el senyor Albert Pinyeira, que és diputat de Cultura de la Diputació de Girona. I com he dit abans, la Diputació de Girona és la patrocinadora d'aquest premi. Bé, bon vespre a totes i a tots i gràcies per ser aquí en l'entrega d'aquest tercer premi Walter Benjamin. Gràcies en el... Excusem primer de tot a l'alcaldessa de la Jonquera, la Sònia, que també volia venir, però aquests dies, per motius obvis, que les agendes dels alcaldes seran una mica, diguem-ne, complexes, doncs no ens pot acompanyar, però era la seva intenció venir i m'agradaria també destacar-ho. Una salutació especial pel Jordi, pel director del MUME i per tots els altres membres de la taula i pel Georg també per ser aquí i per tots els membres de la càtedra. Gràcies per acompanyar-nos. Aquest any celebrem la tercera edició d'aquests premis. De fet, aquest és un premi que segueix com una estructura bienal, perquè el premi el donem cada dos anys, un any hi ha premi i l'altre any hi ha la publicació del premi. Nosaltres des de la Diputació hi col·laborem des dels inicis, també ho fem amb el MUME, amb el Museu Memorial de l'Exili, que entenem que el MUME fa una tasca important, que ens ajuda sobretot a explicar una època molt significativa de la nostra història, de la nostra història recent, aquest concepte d'exili tan lligat amb la frontera i tan lligat també amb Walter Benjamin. Jo que sóc de Puigcerdà, que sóc alcalde de Puigcerdà,
allà la frontera és molt present també. La frontera sempre l'associem amb els conceptes, conceptes a vegades més vulgars, com pugui ser el contraban, però la frontera és sinònim d'intercanvi, de relació, de connexió i també d'exili, d'exili en un doble sentit. Aquesta frontera nostra, la nostra frontera pirinenca, ha conegut molta gent que durant la Guerra Civil va haver de marxar cap a Europa i viceversa, gent que des d'Europa, des del nord d'Europa o des del centre d'Europa es va dirigir cap al sud, fugint de les dictadures, fugint de la persecució, fugint del nazisme, com per exemple és el cas de Walter Benjamin, que dona nom a la càtedra, que dona nom al premi i que, com tots vosaltres sabeu, va acabar els seus dies a Portbou i en aquest lloc tan meravellós que es va adequar a Portbou, se li ret també un sentit homenatge en l'escultura dels passatges i també en el cementiri de Portbou. L'objectiu principal d'aquesta càtedra Walter Benjamin, Memòria i Exili, és intentar proporcionar un espai acadèmic, cultural, de reflexió a l'entorn d'aquesta figura, d'aquest filòsof tan important, i també de les condicions històriques de les dictadures, de l'exili, de la guerra, en les quals es despleguen la vida i l'obra de Benjamin. I nosaltres com a Diputació i com a Administració Pública fem nostre aquest objectiu, el coneixement acumulat a l'entorn de la figura de Benjamin i sobretot que es continuï fent recerca a l'entorn d'aquests conceptes. Amb aquesta tercera edició del Premi sobre el reconeixement d'un treball assagístic inèdit, nosaltres el que intentem són bàsicament dues coses. Primera, intentar visualitzar la presència a casa nostra en el territori gironí i molt particularment i significativament a Portbou i a tota la zona de frontera d'aquest personatge tan important de la història i del pensament del segle XX i que ha condicionat tant també el pensament, la història, la filosofia actual i segurament també la futura. I per tant, en aquest sentit, no cal donar-li projecció internacional a Benjamin perquè ja en té, més aviat és a la inversa. És la figura de Benjamin la que ens dona a nosaltres projecció d'aquest premi. I intentem una segona cosa, que és incentivar, que aquesta és molt important i aquest és l'objectiu principal, la recerca i la transferència de coneixement. Aquest és l'objectiu fonamental de la càtedra, de totes les càtedres, de fet, perquè moltes vegades jo ho comento, en el fons les càtedres són segurament aquell punt que més ens relaciona la universitat, el món acadèmic, amb la societat, probablement. Si alguna finalitat i algun avantatge tenen les càtedres, és que les càtedres és aquell, podríem dir, nus, aquell nexe d'unió entre la universitat, entre el món acadèmic, entre el coneixement i la societat al territori. Aquesta càtedra no és una excepció en aquest sentit i intentem també això. I intentem, a banda de que sigui la unió entre món acadèmic i societat, també incentivar la recerca i la transferència de coneixement. Això ho fa el MUME, això ho fa la càtedra, ho intentem fer també des de l'àrea de cultura de la Diputació de Girona i per tant en aquest sentit estem contents de poder donar suport al museu, de poder donar suport a la càtedra i de poder donar suport als premis i que es pugui continuar aprofundint en l'estudi acadèmic de l'obra de Walter Benjamin en tots els àmbits de la cultura contemporània que el mateix Benjamin va investigar, la memòria històrica, la teoria de la modernitat, l'estètica, la teoria de la literatura i els estudis hebreus. És evident que hi va deixar una petjada històrica important, una petjada important també en el pensament del segle XX. Ell, com tants altres, va ser perseguit pel règim nacional socialista, per la seva condició de jueu, ell i tants altres. I ens en recordem de tot aquest món del segle XX, del món d'entreguerres, del món de la pujada del nazisme al poder, de l'auge del poder nacional socialista, de la Segona Guerra Mundial, de tot aquest exili que tantes persones van patir i de tantes i tantes persones que van contribuir des de diferents àmbits el que és el tronc i el gruix del pensament i la cultura, jo diria, la cultura modernes. Podem pensar en Benjamin, si parlem, per exemple, de filosofia, de pensament, d'història del pensament, però podem pensar, per exemple, en Zweig, si pensem en literatura i totes les aportacions que va fer a la literatura contemporània i ajudar-nos a entendre un món en aquell moment a voltes complex.
com que és un premi, felicitar sobretot en els guanyadors, a l'Anna Lanfranconi, per aquest premi, Infàncies i interrupcions en les emissions radiofòniques de Walter Benjamin. Això no sé com s'hauria de traduir, no sé si seria nens per la claror, no sé com haurien de tenir per la claretat, per la il·lustració, potser, no? Més o menys? No? Perfecte, més o menys. Nens, il·lustració per nens. Felicitats per aquest premi i també aquesta menció per Edgar Estrella Porras, l'autoritat i sus descontentos. Moltes gràcies, i per primera per participar-hi, per descomptat, i segona pel guardó, i tercera, que jo dic que encara és més important perquè al final aquest guardó, més que la dotació econòmica, tots els premis normalment tenen una dotació econòmica, sobretot el més important, a nosaltres el que ens fa més il·lusió és que no només s'hagi fet recerca, sinó que després aquest premi queda en forma de publicació, i llavors tot allò que roman per la posteritat és el que realment té valor i té sentit. Enguany hi ha hagut 16 projectes que s'han presentat. Per tant, no és fàcil pel jurat triar, però en qualsevol cas tenim la sort de que tenim un premi que comença a ser, diria, conegut i reconegut. Això per nosaltres és important, i això es demostra no només amb els treballs que s'hi presenten, sinó sobretot amb la qualitat dels treballs que s'hi acaben presentant i amb la qualitat dels treballs guanyadors. Us encoratjo des del MUME a seguir difonent aquesta història tan recent nostra del segle XX, que sobretot va tenir aquest concepte d'exili molta importància aquí a la demarcació de Girona i en general a tota la serralada pirinenca, a tota la feina que feu des de la càtedra Walter Benjamin per poder seguir donant a conèixer, tot i que com deia ja pràcticament no cal, aquest tan pensador universal, i sobretot també que continuem això incentivant, no només mirant enrere, no? Sinó sobretot no cal només estar mirant les tesis de la història de Benjamin, sinó sobretot incentivar que a futur doncs, continuï havent-hi recerca, com deia, i transferència de coneixement, i que podem ajudar a les noves generacions que pugen, que pugeu, a que també vosaltres feu recerca històrica. Moltes gràcies a tots per ser aquí, gràcies també a tots els que ho feu possible, i sobretot al jurat. El jurat sempre és una feina ingrata, jo ho destaco sempre això, perquè fer de jurat és una feina poc reconeguda, imprescindible i molt valuosa per qualsevol premi, però bé, en qualsevol cas, gràcies al jurat que li toca sempre la difícil feina de decidir. Decidir a la vida o en qualsevol àmbit no és fàcil, no és gens fàcil, però sobretot, penso, i més en els moments que estem, que sempre cal tenir clar una cosa. La primera és que és important, és necessari, és imprescindible, sempre, en qualsevol societat, tenir la capacitat de decidir, i la segona, no només és important tenir-la, sinó exercir-la, perquè les capacitats que no s'exerceixen no serveix de res. Això val per qualsevol circumstància de la vida, i evidentment també val pel nostre poble i pels moments que estem vivint com a país. Mireu, la història del segle XX, i penso que aquest és un bon marc per dir-ho, ens ensenya que és una història convulsa, on moltes vegades els principis democràtics més elementals no es van respectar, seria dir poc això, no? Al contrari, va ser aquesta història que és el bressol de la societat culta, com nosaltres ens pensem, aquesta història d'Europa que ve de Grècia, que ve de Roma, que ve del món jueu també, com es deia a l'assaig magnífic, un dels assajos que a mi m'agrada més de la idea d'Europa, de l'Steiner, aquesta Europa que es creu tan culta, potser no ho era tant, no? Perquè fa 4 dies va passar el que va passar. La història ens ha de servir per aprendre i per potser entendre que el món canvia i que hi ha una altra manera de decidir les coses en el futur. Benjamin parlava d'aquest venduratge que anomenem progrés, no? Em sembla que era en la seva tesi novena de les tesis de la història, deia allò que anomenem progrés és aquest vent d'oratge, i parlava amb una visió negativa de mirar enrere, de mirar els morts, que no pot evitar-ho, no us la cito tota perquè ja la coneixeu sobradament. Bé, doncs penso que el que cal a dia d'avui és mirar endavant, entendre, repeteixo, que sobretot cal sempre tenir la facultat de decidir i d'exercir-la, i sobretot que en aquests moments sapiguem tenir tots plegats com a societat una mentalitat verdaderament cívica, pacífica, de l'Europa moderna i contemporània del segle XXI, no del segle XX, perquè el segle XX ens va ensenyar les coses que no havíem de fer. Moltes gràcies. Bé,
Moltes gràcies, diputat, i també he de dir que el diputat de Cultura ha arribat una mica tard, una mica just, perquè venia des de Puigcerdà. I és molt lluny i s'ha trobat en accident. I per tant, calia dir-ho, em sembla. I una altra qüestió molt breu és sobre d'on surt el bus, no? M'has dit que ho digués. Bueno, no sé si ja us ho ha comentat en Miquel, el bus que demà anem de Girona a Portbou surt des del passeig de la Copa, el punt de trobada, no? Es diu, em sembla, que està al costat del riu. Bueno, hi ha un aparcament de busos, també hi ha una oficina de turisme, vull dir, si cas ara ho podem mirar una altra vegada aquí amb en Miquel. I bé, una vegada més, surt a 8:45, o sigui que s'ha de ser a 8:45 en el bus per anar bé. Bé, doncs moltes gràcies i demà continuem a Portbou. Farem una foto.